Bon dia, doncs hem de parlar d'aquest ambient més aviat fred durant la nit. Algunes mínimes a l'interior de les comarques barcelonines han baixat dels 10 positius i a hores d'ara la suavitat impera, però sense gaire caloreta. Imatges que rebíem a Lleida amb 23 graus. A la zona del Pla, com dèiem, han baixat dels 10 graus, però en alguns sectors del Pirineu s'han acostat al 0. A Lleida, a la 1 de la tarda, aquests 23 graus i algunes traces de núvols. Bona visibilitat. És el cas de Cervera, traces de núvols, 20 graus. Una més que caloreta, bo justet. Intervals de núvols aquesta tarda a les comarques... Hosti, que hi fa el mapa aquí de Girona.